Rambla a Catalunya estan concentrant més persones que criden votarem i democràcia per llançar aquesta crida a la resistència pacífica. Ha arribat el moment del compromís amb la presència nostra al carrer. Des de l'escoltisme català denunciem tots els atacs a la democràcia. Atentant i trepitjant els drets fonamentals de llibertat d'expressió, d'associació i de reunió. Si detecteu algú que actua d'alguna manera violenta o actua d'alguna manera provocativa, intentant atacar els cossos de seguretat, els Mossos d'Esquadra, no ho permeteu. Aïlleu-lo, detecteu-lo i desemmascareu-lo. Un cordó per separar la gent perquè els Mossos d'Esquadra puguin entrar a donar cobertura a la sortida dels agents de la Guàrdia Civil.